benvinguts a Panorama Municipal de Molins de Rei. Avui, 14 de desembre de l'any 2021. A res de que se'ns acabi el mes i a res de que comencem aquesta segona quinzena de desembre, que és una de les més frenètiques que hi ha al llarg de l'any, tot i que aquest any, Déu-n'hi-do, el frenesí que hem passat tot l'any. Molt bona nit, senyor alcalde. Molt bona nit. Què tal? Sembla mentida, però anem a fer el darrer programa del 2021 ja. Sí, sí. Què ens anava a dir al desembre del 2020 que haguéssim pogut fer tot un any programa aquí en directe des del plató? Ha estat una alegria, La veritat és que sí. Bé, com estan anant aquests dies per Molins de Rei, entre les perspectives dels Nadals, les fires de Nadal, les il·luminacions... Estem tots una mica ja posats en tot aquest tema, no? Bé, jo diria que a finals de novembre tots estaven molt il·lusionats, molt entusiasmats. Diria que la gent tenia moltes ganes de participar. És evident que des de l'Ajuntament havien fet un pas més en tot aquell compromís de dinamitzar la vila i el comerç per aquestes festivitats de Nadal, però jo crec que és evident que aquesta setmana la valoració que fem no pot ser tan alegre com la que fèiem fa 10 dies o aquella que fèiem quan estàvem preparant precisament totes les activitats de Nadal. Aquesta setmana que estem veient com s'estan produint molts ajornaments o suspensions directament de dinars i sopars d'empresa, que està havent-hi una altra apretada de fre a l'activitat i a la interacció social, que sabem que és el que s'ha d'evitar quan les dades de l'epidèmia, pandèmia que encara hi som, s'empitjoren, fa que inexorablement avui el balanç no hagi de ser tan positiu com l'haguéssim pogut fer a finals del mes de novembre o fa tots just uns dies. Sí que s'estem veient també pels carrers una altra vegada amb molta mascareta i la gent s'està acostumant amb el tema de funcionar segons quan l'entrada de locals amb el certificat Covid, aquest certificat que garanteix que aquella persona està vacunada, i estem veient també grans cues per vacunar-se, és a dir, que la gent, hi ha una gran majoria de gent que no s'havia vacunat i que, pel que sigui, per motius pràctics o perquè al final s'han donat compte de que és necessària la vacuna, s'estan produint grans vacunacions, no? Si em permet, jo crec que hi ha dues situacions diferents. Una, tota aquella gent que sabem que en aquest país és poca, de fet és una decena part de la gent que es podia vacunar que encara no s'havia vacunat, i jo crec que no han pres consciència de res, senzillament han vist com s'ha aplicat una mesura com va ser la del passaport Covid, que era indispensable per poder mantenir una certa activitat social i una certa visita a llocs com el gimnàs, com llocs de cultura, com llocs de gastronomia, i que ha provocat que s'incrementés la població més gran de 12 anys que està rebent la primera dosi. Benvinguda sigui el passaport Covid si d'aquesta manera es pot incrementar la vacunació d'aquest sector de gent, que a mi personalment encara no m'entra al cap com és que fins ara no s'havien vacunat. I després la segona qüestió que estem veient és com les autoritats sanitàries evidentment han accelerat dues qüestions: el subministrament de la tercera dosi per tota aquella població que és sensible, primer la immunodepressora, la que podia tenir era una població més vulnerable davant la contracció de la malaltia de la Covid, i ara mateix també la de més de 60 anys. I com també estem veient el tercer grup de població que demà començarà a rebre la vacunació a partir de l'aprovació per l'Agència Europea de Medicació, que és la població de 5 a 11 anys, i que els experts ens estan dient que és precisament la franja d'edat que en aquesta onada està acumulant més taxa d'incidència per grup d'edat en relació al nombre de població que hi ha. A Molins ho estem veient com en aquesta onada precisament hi ha hagut molta més afectació de grups escolars que no pas en les onades anteriors. A més, els responsables del centre d'assistència primària et deien, abans confinàvem un grup perquè havia donat positiu un alumne, i ara quan hem hagut de confinar algun grup fem els tests de PCRs o d'antígens
els alumnes de tota la classe i ens surten 4, 5, 6 positius. Per tant, bé, benvingut sigui on estàvem nosaltres, en aquest país, amb un bon nivell de vacunació, però que tot el que s'està prenent ara faci que encara tinguem molt més increment de vacunació, perquè si hi ha l'única certesa que ara mateix, hores d'ara, encara continuem tenint, és que només amb la vacunació podrem aturar, evidentment, aquest maleït virus o coronavirus 2. Clar, i fins que tot el planeta no la rebi, sempre anirem tenint aquestes onades, perquè aquesta és l'altra. Aquestes variants que van apareixent. Convidem a la gent a que prenguin consciència, i no solament els no vacunats, sinó també els vacunats, perquè, evidentment, la Covid està demostrat que la pots agafar. Evidentment, els efectes són molt més lleus que la primera onada, que no hi havia vacunes. Almenys això és una cosa que queda patent. No sé, els detractors de les vacunes, però bé, en aquest món s'han salvat moltes vides, les vacunes. Per tant, aquesta que precisament jo crec que ha estat molts laboratoris, molts països d'arreu del planeta que han estat investigant i tal, vull dir, s'han aunat amb tot això, vull dir, a veure, discutir perquè ha sigut molt ràpid o no és allò de dir, escolta, no és el raonament precisament per sospitar de la vacuna, al contrari, vull dir que hem tingut només el desconeixement pot fer i provocar aquest tipus d'afirmacions. Sens dubte que és el moment de la història de la humanitat que més recursos i de forma més globalitzada i de forma més cooperativa s'han posat perquè la humanitat tota la vegada lluités per aconseguir un remei d'una cosa que ha assetjat i ha colpejat com mai a tota la humanitat de cop. És de la forma més ràpida. Per tant, jo crec que a partir d'aquí podem entrar en tots els dubtes, totes les incerteses o diguéssim, suspicàcies que pot haver o desconeixement, però és que el coneixement l'estan aportant els que ho han d'aportar, que són els científics. I per tant, és evident, amb el temps diran que aquesta vegada la humanitat ha corregut molt. És veritat que ara ha de córrer també a l'hora de subministrar la vacunació a tota la població, i segur que en el temps tindrem algun estudi que ens dirà i xifrarà, de fet ja n'hi ha algun, aquelles morts que s'han estalviat, que s'han evitat, evidentment, gràcies al subministrament abans de fer un any que s'havia descobert aquesta malaltia. Ho dic perquè, com estem en una voràgine del temps, en una situació que tendim a oblidar de seguida què ha passat, el que hem viscut, però recordem-ho clarament, va ser la setmana del 9 de març del 2020 que es va declarar una pandèmia, que tot just feia 2 mesos que es començaven a conèixer els primers casos i en aquest país es començaven a subministrar dosis la darrera setmana de desembre del 2020. Per tant, jo crec que la fita és inqüestionable. Sí. Bé, estan entrant ja trucades i estan de diversos temes, però precisament sobre el tema de les vacunes vaig a donar pas perquè així acabem aquest tema i passarem a un altre. Ens truquen de la Granja. No sé si això és una pregunta que se li ha de fer a un metge, però si vostè li vol fer amb el senyor alcalde, doncs cap problema, perquè potser ho sap i amb això... Diu, és cert que si estàs vacunat i en el test d'antígens surt negatiu encara que el meu fill hagi sigut positiu, no cal que faci confinament? Torni a preguntar. Diu, si estàs vacunat i en el test d'antígens surt negatiu, encara que el meu fill hagi sigut positiu, no cal que faci confinament? O sigui, suposo que deu ser que ha pogut passar la Covid, no? No sé. El que sí està clar, que per lo que jo he sentit dir amb els metges, és que els tests d'antígens, el que realment t'has de creure és quan surt positiu. Aquí, exactament, és a dir, anem a diferenciar dues coses. Jo crec que, primer de tot, i això cada cop s'està escrivint més, avui llegia un altre article a un altre mitjà gràfic que alertava de compte la falsa seguretat que ens pot donar un test d'antígens negatiu. Jo li puc explicar la meva experiència personal. Jo començo a notar uns símptomes un dimarts, de finals de març d'aquest any. El dimecres
és el primer dia que tinc uns símptomes ja més importants i me'n vaig al CAP, em fan un antigen, és negatiu, i dijous torno al CAP perquè la febre m'augmentava, el test d'antígens continua sent negatiu perquè em fan un segon test d'antígens negatiu i llavors em fan un PCR que el divendres, a l'endemà, em diuen que és positiu. Per tant, el que els experts alerten és dels falsos negatius, que són les proves que transmeten aquesta falsa seguretat de dir, bueno, jo no tinc res i per tant ja puc continuar fent vida normal. Per tant, compte el fet de dir si hi ha simptomatologia, si hi ha qualsevol símptoma que pugui algú estar alertat, de descartar que es tingui res amb un antígens negatiu. Segona qüestió. El tema del confinament. Bé, si algú és positiu, jo ara mateix hauria de revisar les normes perquè és veritat que han anat variant el rastreig dels contactes, les situacions de confinament, etc. Si algú és positiu, jo crec que ha de fer confinament, si algú és positiu. El tema que crec que es confon aquest televident de la Granja és si algú ha estat contacte d'un positiu i té un antígens negatiu, si ha de fer el confinament, si estan vacunat. Crec que és aquest el cas en el que la persona, tot i que hagi estat contacte d'algú que ha estat positiu, si ell està vacunat i fer un test antígens negatiu, és el cas i el supòsit que sí que podria fer no haver de respectar el confinament. Ara bé, el que és positiu, jo diria que a hores d'ara això no ha variat, i el que és positiu ha de fer els 10 dies de confinament, perquè vol dir que té un virus que és transmissible i per tant ha d'evitar que no faci transmissió. I per més seguretat, tot i que té un cost, evidentment, és millor fer una PCR, en aquest sentit. Però és que això ja li diran, això ho faran al CAP segur. És que això no cal anar a un privat, això ni al CAP. Clar, no sé el fill quina edat pot tenir, si és molt petit o si és molt gran. No, perquè si està vacunat té més de 12 anys. Perquè els de menys de 12 anys els comencen a vacunar demà. Per tant, si és un fill que diu que està vacunat, té més de 12 anys. El tema, insisteixo, és que si és positiu ha de fer confinament. Només és si ha estat un contacte amb un positiu que ell continua sent negatiu. Llavors sí que fins ara han dit que aquesta gent no havia de fer confinament. Clar, el tema, en cas de dubte, jo crec que s'han de prendre les mesures més restrictives en aquest sentit per seguretat de la unitat familiar, sobretot. O fer la consulta 061. No, però vull dir que no intentem a vegades allò de justificar tal. En aquest sentit s'ha de veure l'entorn en el que aquesta persona, aquest infant o aquest jove pugui estar, perquè els riscos poden ser molt. I de les conserves, en aquest sentit ens truquen i ens diuen, el veí o veïna diu, per molt que ens posem la tercera dosi i ens protegim, si no fem que el tercer món es vacuni, això no ho acabarem. Em sembla molt poc solidari, però sobretot ineficient el tema de la tercera dosi. Li sembla... No. Són dues coses també, a vegades tendim... Jo accepto la major i és evident que tots els experts ens estan dient que aquí això tombarem definitivament aquest virus quan tot el planeta estigui evidentment vacunat. Ara bé, la tercera dosi s'ha de fer perquè, entre altres coses, els experts ens estan dient que la immunitat, la capacitat de resposta immunitària d'una persona enfront al possible contagi del coronavirus SARS-2 comença a disminuir als 6 mesos de la vacunació i, per tant, no oblidem que molta de la població gran va estar vacunada amb pauta completa abans de Setmana Santa. Per tant, tota aquesta població que ja des del mes de novembre, octubre-novembre, va començar a disminuir la seva capacitat de fer front a la vacunació, doncs és legítim i és normal que també rebin una tercera dosi que els experts estan aconsellant, i els estudis farmacèutics, doncs que és la que torna a reforçar i a protegir a la població que pugui contraure un Covid, perquè no ens enganyem, això sempre ho hem de fer per tal que acabem passant aquesta malaltia, però sense necessitat de recórrer als recursos sanitaris d'alta especialització, com són els hospitals
i ni de bon tros, els de màxima especialització, que són les unitats de cures intensives, que és l'indicador que ara és el més important de tots. I cal recordar que, tot i que està arribant de forma molt més lenta a la UCI, però aquesta onada ha provocat que passem ja dels 80 malalts que vam arribar a tenir després de la 5a onada a les UCIs, que ara tinguem ja 260. No hem arribat encara als 500 que vam arribar, o 600 de la 5a onada, que ara hi ha un marge, però a la velocitat que estem anant també cal protegir aquest aspecte. I això inclou també aquest famós pont de la Puríssima? És un efecte letal o encara no? Ja comencem a veure Ara comencem a veure, les dades que demà sortiran són els que començaran a tancar la setmana anterior, i el que s'ha vist clarament en les dades de la setmana anterior és que durant 3-5 dies, el dissabte i diumenge, dilluns, dimarts, dimecres, es van fer moltes menys proves que en una setmana normal. I per tant tot s'ha acumulat en dijous, divendres i dissabte. És a dir, sembla mentida, però és com... No vull ara treure i fer broma fàcil, no sé això, però ja deien que a vegades a les urgències, quan hi havia un Barça-Madrid, doncs les urgències tenien moltes menys incidències. Doncs sembla que també un pont de la Puríssima fa que també tinguis moltes menys població que vagi a fer, perquè si algú dubta, diu, doncs ja aniré dijous. I per tant ho hem vist, és a dir, el sindicat, això són dades en obert, portal de transparència, Generalitat de Catalunya, i per tant es veu el nombre de proves, el nombre de PCRs, d'antígens que es fan diàriament, que es fan a tot Catalunya, a la població en objecte, etc. I jo que segueixo aquestes dades diàriament també, es veu clarament com el dilluns 6, el dimarts 7 i dimecres 8 de la setmana passada, el nombre de proves ha disminuït moltíssim. Per contra, dijous, divendres, es van tornar a veure moltíssimes cues per tornar a fer proves. Ara, precisament, durant aquests temps, una de les coses que dona molta vidilla dintre de les ciutats i dels pobles són les fires de Nadal que es fan. A Molins de Rei, què es preveu amb això? Nosaltres, més que la fira només, que la vam fer aquest divendres, dissabte i diumenge passat, i va ser tota una sèrie d'estants a la plaça de la Creu, carrer Major, el que estem preparant són les activitats de Nadal, i amb això sí que des d'activitats que fem juntament amb la gent del comerç, que la gent amb altres regidories, que activem des d'un punt de vista cultural. Per tant, això des del tradicional encesa de llums, evidentment, i un reforç de les llums de Nadal, fins al cagar el tió, evidentment, fins la visita al tió, fins totes les activitats que tenim programades a partir del 27 de desembre, preparant ja la rebuda dels Reis Mags, que a hores d'ara l'estem preparant com si fos normal, perquè a hores d'ara no hi ha hagut cap altra recomanació per part de la Generalitat de Catalunya que faci pensar que haguem de canviar el que és la tradició d'aquella nit. És veritat que l'any passat vam haver de fer una rebuda als Reis especial. Diguéssim que se'ns van plantar a l'església els Reis, i van estar tot el dia ben agossada la seva confiança l'any passat, per això, perquè són Reis Mags d'Orient. Però, en tot cas, estem preparant això, tot un desembre, que aquest any vam començar abans que mai, vam començar el 26 de novembre, l'encesa de llums, i per tant tot aquest desembre estem fent activitats, sense anar més lluny. Aquest divendres fem la inauguració d'una exposició de caganers.com, d'aquests la figura famosa del pessebre de Catalunya al Caganer, i la farem als baixos del Molí, amb la qual cosa esperem que sigui una exposició que tingui molt d'èxit també, i per tant dinamitzant el municipi, que és la nostra funció. Però hi haurà caganers autòctons de Molins de Rei? Veurem quines si ens porten alguna sorpresa, però hi haurà, sens dubte, personatges públics notoris, segur, en aquesta exposició. No li tremolen a vostè les cames en aquest sentit? Escolti, miri, no sé, com a això... personatge públic? Al final, va amb la responsabilitat si fos el cas, vull dir, per tant, no. Al final sempre pots dir allò, és un honor, no? Efectivament, efectivament. Molt bé, ens truquen del barri del Canal, i el veí o veïna que truca diu: els ajuts que donen per la rehabilitació d'habitatges també va adreçada a canvis de llar per a persones amb mobilitat reduïda? La meva dona, per una malaltia, va amb crosses i ens agradaria poder canviar la banyera per dutxa adaptada. En què consisteix l'ajut? No, pensava que em deia si ha de canviar de casa. No, si ha de canviar de casa és una altra cosa. Si el que ha de fer és canviar casa seva,
i adaptar-la, evidentment, per fer-la accessible, sens dubte que aquestes ajudes també tenen una línia i puntua el fet que es facin aquest tipus d'obres. Canvis de banyeres per plats de dutxa, ampliació de portes, accessibilitat de l'habitatge, sens dubte que és un dels aspectes que puntuem a l'hora de fer aquesta rehabilitació d'habitatges. Convocatòria que es va aprovar fa relativament molt poc i que, per tant, segurament sí que s'hi ha fet aquesta pregunta és perquè ara la resposta que es comença a donar és que ha sortit una nova convocatòria de subvencions o d'ajuda en aquesta rehabilitació d'habitatges i, per tant, fa bé en preguntar, farà bé en posar-se en contacte amb l'oficina municipal de l'habitatge que l'assessoraran en la línia que li estic dient jo ara. Bueno, suposo que també deu haver-hi cita prèvia o alguna cosa així, o es poden fer consultes telefòniques i per la web i per la cita presencial també. Clar, perquè és que a més en la gran majoria de casos estem parlant de gent que pot ser gran, no dic potser els veïns, no ho sé, però vull dir que pot, que es dona molt cada vegada més el cas de persones que ja per la pròpia edat, perquè estem vivint molts anys, la mobilitat cada vegada és més reduïda, no? I a dintre de les cases és un perill a vegades tenir una banyera. I això és tan important, primer això, i segon és important que a més estem a portes del que serà un gran canvi a nivell de rehabilitació d'habitatge, perquè no oblidem que els darrers anys també estem tenint molta col·laboració del que és l'Estat i en aquest cas l'àrea metropolitana de Barcelona, mitjançant el Consorci de l'Habitatge Metropolità, que a més ha fet un pla de rehabilitació de l'habitatge metropolità que aquí ens permetrà poder arribar a molts habitatges més. Per tant, hi ha una gran sensibilitat des d'aquest punt de vista de censar, recollir la informació dels habitatges, veure el nombre d'habitatges que realment tots ells o no tenen ascensor o tots ells no han fet encara obres dins de casa seva, o tota la rehabilitació de l'habitatge, perquè hi ha un aspecte que és l'adaptació, l'accessibilitat de l'habitatge, però n'hi ha l'altre que és l'eficiència energètica de l'habitatge. I aquí també s'està apostant molt perquè realment hi hagi ajudes de l'administració a fer més eficients també les comunitats de veïns. I per tant, des d'aquest punt de vista, més enllà dels diners que hi posa l'Ajuntament de Molins de Rei, però també en els propers mesos tindrem l'ajuda de l'àrea metropolitana de forma molt, molt important. Ens truquen de l'Avinguda de València i a mi m'agrada molt aquest tipus de pregunta perquè a més dona peu també a una temàtica molt important que aquí parlem molt, que és el tema del reciclatge i el tema de la prevenció del medi ambient. Ens truquen de l'Avinguda de València i el veí o veïna que truca diu: m'agradaria saber quin és l'índex de reciclatge que tenim a Molins. En general jo veig que la gent posa els residus on toca, però no sé si complim amb les directrius d'Europa. Crec que hem d'insistir en aquest tema, però sobretot en residus que encara no sabem on reciclar, com oli, piles, petits aparells electrodomèstics, mòbils, iPads, que la gent no porta a la deixalleria i tots són altament contaminants. És bona pregunta i serveix per explicar moltes coses. Certament, que no hi hagi materials o productes o utensilis que no hi hagi lloc on deixar-los, no, sí que hi són la deixalleria. I la deixalleria, a vegades no cal anar a la deixalleria perquè també tenim la deixalleria mòbil. Per tant, també només cal consultar via web en quin moment està en el teu barri, no cal que et desplacis, i per tant deixaràs les piles, els olis, els iPads i els electrodomèstics els podràs deixar a la furgoneta de la deixalleria mòbil. Per tant, això una. Dos, les últimes dades que tenim a Molins de Rei superàvem el 50%, per tant complíem amb la normativa europea que en el 2020 obligava a tenir una taxa de reciclatge al 50%. Tot i que això no és suficient, perquè sabem que de cara al 2025 haurem d'assolir el 55% i de cara al 2030 el 60%. I aquí és on estem preparant, més enllà de les campanyes de sensibilització que hem fet a les 2 últimes setmanes, el que han de ser els canvis en el proper any. I aquí, de forma important, haurem d'atacar les 2 coses que ara mateix a nosaltres, segons els estudis, ens penalitzen més, que és la manca de disciplina encara en el reciclatge de l'orgànica i segon, el que és intensificar també el reciclatge comercial, la recollida comercial, més enllà del nucli històric del municipi, perquè també tenim altres eixos on cal insistir molt més
en la recollia selectiva del comerç. Per tant, creiem que si reforcem aquests dos aspectes, més la sensibilitat creixent de la ciutadania, doncs esperem no tenir problemes per assolir el que és la següent fita, que és el 55% en el 2025. A Molins de Rei hi ha una exposició en la que m'agradaria que me l'expliqués, perquè jo ara tinc una idea molt vaga, però com és un tema que m'interessa molt, jo la vindré a veure, això està claríssim. Jo ja la convido que puguem fer algun programa allà i no sé si el proper mes o no, o com a mínim d'aquelles entrevistes que fa vostè també d'això i li explico in situ perquè m'encantaria. Però, no, què és? Miri, nosaltres en aquest mandat teníem clar que situem-nos. El 2015, Nacions Unides actualitza els objectius del mil·lenni i aconsegueix consensuar en el si de les Nacions Unides el que són els propers objectius de la humanitat, per tant de tots els països, i li diu els objectius de desenvolupament sostenible amb un horitzó 2030. És cert que el 2015, entre que s'aproven i abans que no impliquen a tots els països i tots els nivells administratius, llavors era aquest mandat municipal que molts ajuntaments vam començar a agafar esbrancida en la sensibilització, en l'explicació i en el treball de tots aquests objectius. És notori que tot just quan estàvem preparant això, doncs va passar una cosa com la pandèmia, de la qual ens ha ocupat tant també en un espai com el d'avui, doncs que fa que moltes de les coses que estàvem preparant no va poder-se explicar des del març del 2020. Aquests objectius van des d'una qüestió tan universal com lluitar contra la fam, que direm, home, doncs això, aquest objectiu, en societats com la nostra, no és un problema de primera importància perquè ningú mor de fam. Hi ha un teixit, un estat del benestar, uns serveis socials, una solidaritat que ajuden, malgrat pugui haver casos i pugui haver trastorns. És evident que és un objectiu de primer ordre en països, que no vull estigmatitzar ningú, però en països que estiguin patint una fam molt important per una sequera, per un país en vies de desenvolupament, etc. Allò que en deien clàssicament del tercer món. Però després hi ha un altre nivell d'objectius, com per exemple aconseguir que entre tots fem ciutats més sostenibles, o que entre tots fem sistemes energètics més eficients, o que entre tots fem un món que lluita contra el canvi climàtic. Per tant, dit això, nosaltres el que hem fet ara és una exposició explicant a grans trets el que són els objectius 2030, però després hem volgut aterrar aquests objectius amb els 24 principals projectes que Molins de Rei està treballant des d'aquest mandat i alguns d'ells amb objectiu 2030 també, i tots ells emmarcats dins d'aquests ODS o Objectius de Desenvolupament Sostenible. I vostè em dirà, i com ara què? Doncs com la plaça d'octubre, que ens sentirem a parlar d'aquí molt poc, que l'hem aprovat aquest matí en Junta de Govern, que és crear un segon parc urbà al centre del poble, on ara mateix hi ha una superfície totalment desèrtica, o el parc Pont de les Palmeres, que també, aquí, Pont de la Cadena o Parc de les Palmeres, aquí també farem un gran bosc urbà, però des d'infraestructures importants que necessitem i que hem de treballar amb altres administracions, fins a una xarxa ciclable a Molins de Rei, fins a equipaments que també aposten per serveis de cohesió, serveis de benestar, com un nou pavelló esportiu que estem treballant, o com un nou centre cívic al barri de les Guardioles, amb les conserves, etc. 24 objectius, 24 projectes de gran transformació que estem treballant, que alguns seran realitat abans d'acabar el mandat, i en alguns altres haurem posat els fonaments per mirar d'engegar-los en el següent mandat, tot just comenci el 2023. Déu-n'hi-do, superinteressant, aquesta exposició. Jo crec que tenim un deure a vegades en pensar en els dies a dies que portem, el nostre dia a dia frenètic ens obliga també a fer accions i projectes que també ens situïn la mira en el 2030 en aquest cas.
i que ens connecti, al final, amb aquells objectius que està treballant tota la humanitat, i evidentment els ODS, Objectius de Desenvolupament Sostenible, són d'aquests. Vam inaugurar aquesta exposició amb un consultor, no?, que ajuda les administracions per sensibilitzar i explicar aquests objectius, i va fer un context molt interessant i va explicar una gran dada. Per primera vegada Nacions Unides, quan estableix uns horitzons, uns objectius a treballar en un termini de 15 anys, com és aquesta vegada, implica les ciutats. Fins ara pràcticament no ho havia fet. I en aquests objectius de desenvolupament sostenible doncs es veu com pràcticament el 40-60% de l'eficàcia de tots ells depenen de les ciutats. Segurament algú podria dir, bueno, clar, és que la humanitat va cap a la urbanització, no?, i cap a les grans urbes i ciutats. Bé, d'acord, però això vol dir que ens implica a tots. És evident que si hem de lluitar contra la contaminació, si hem de lluitar a favor de l'eficiència energètica, si les ciutats i els pobles no hi som, ja podem posar LEDs a les autopistes, no? Que si els equipaments no els canviem, per exemple, si no renaturalitzem les ciutats i les superfícies urbanes, allò que un dia li vaig comentar, no? És a dir, volem a Molins de Rei que hi hagi ombra a l'estiu en el màxim tros possible de carrer i que per tant tinguem el que es diu ara el concepte de refugis climàtics també dins de la ciutat. Això és el que estem treballant. Sí, sí, i a més ho podem comprovar cada estiu, que a més cada vegada és més necessari. Tornem tema Covid. Ens truquen del barri del Canal, diu com és que per anar al gimnàs es demana el certificat Covid i en canvi per entrar a qualsevol poliesportiu, a un partit de bàsquet o qualsevol esport interior no es demana. Diu tot una mica absurd. Bé, si se n'adona aquesta dinàmica de l'absurditat, sempre hi ha hagut algú que l'ha posat perquè sempre que s'han decretat normes hi ha algú que les veu contradictòries. Jo li podria donar una explicació, tot i que no sóc el responsable d'haver posat aquesta norma, perquè és el Procicat i és la Generalitat de Catalunya, però entenc que no és el mateix estar amb mascareta i sentat en una grada que estar interactuant amb altres practicants de l'activitat física quan un entra a una instal·lació on, si necessita l'activitat física, entrarà en una hiperventilació, amb major necessitat d'agafar i expulsar aire, i per tant, amb majors riscos de poder-se treure una mascareta que no ha de fer, i per tant, home, no és el mateix aquella situació. Igual que no és el mateix entrar en un restaurant on al final acabem interactuant amb el nostre entorn en una situació que ineludiblement ens hem de treure la mascareta perquè bé que hem d'ingerir o begudes o aliments. Per tant, jo diria que, podria estar més o menys d'acord, però en aquest cas concret jo seria capaç de diferenciar que les situacions són diferents. El pare o mare o l'espectador que entra a un pavelló, que és una situació molt concreta perquè no interactua pràcticament amb ningú o podria no haver d'interactuar amb ningú, que el practicant d'una instal·lació esportiva que passa per uns vestidors, que fa una activitat esportiva i entra en uns requeriments fisiològics més importants. Bé, ens truquen de l'Avinguda València, diu, quan duraran les obres que estan fent? Aquestes s'acabaran de l'entorn del mes de maig. Ens queden 5 mesos d'obres aproximadament, obres que estan anant sense cap afectació, sense cap problema. Per tant, aquestes obres, en principi, el termini de finalització són el mes de maig. Per tant, 5 mesos més. Esperem que abans d'acabar aquest curs escolar ja tinguem aquestes obres de l'Avinguda València finalitzades. I a l'agost, ja que no m'ho pregunta, però li dic les altres grans obres que s'estan fent a nivell d'infraestructura, que és el nou vial de les Guardioles, és el mes d'agost que s'ha d'acabar, per tant, a l'inici del curs escolar següent, al setembre del 22, aquest vial ja ha de ser una nova realitat i jo penso que serà una de les actuacions que tindrà major capacitat de modificar les pautes de mobilitat a Molins de Rei. Perdoni la meva desmemòria, però Avinguda de València estarà acabada, Avinguda de Barcelona ja es va fer o es farà o té una altra... Bé, stricto sensu, ara que vostè m'ha posat en aquest... Vostè ara m'està provocant que corregeixi el televident perquè està preguntant per les obres de l'Avinguda València que no són les obres de l'Avinguda València perquè són les obres de l'Avinguda Barcelona. És a dir, és el mateix vial,
però si no recordo malament és el passeig Pi i Margall actua de límit entre l'Avinguda de Barcelona i l'Avinguda de València. Per tant, les obres de l'Avinguda de València ja es van fer en la primera fase i ara s'està executant una fase que només afecta el que seria un tram de l'Avinguda de Barcelona. Però tot ell, per això li diem, té diverses nomenclatures. Podria ser l'antiga carretera, que això és una forma de dir, però hi ha qui diu no, home, però som Avinguda de Barcelona-València. I a vegades quan nosaltres diem Avinguda de Barcelona-València és la forma de nomenar de forma integradora a tota la que és l'antiga Nacional 340. M'he quedat una mica pillada i ara pensava, ostres... És això. Vull dir que ja estem a la final d'un gran projecte. No, estem a la final del que podem fer ara. Perquè llavors ens quedaria una part de l'Avinguda de Barcelona, que és des de la Riera Bonet fins a la Riera Mariona, que això hem de mirar si avancem una part de l'obra o no, però aquí sí que hi ha... Són unes obres que depenen de forma molt més important també de com volem fer arribar el trambaix a Molins de Rei per on, que en principi ha de ser per aquí. I després ens queda la part final de l'Avinguda de València, que és entre el Terraplè i el Pont de Quatre Camins, que aquesta també depèn de si al final ens surt el trambaix per allà o no, o si Fomento fa la seva obra de millora de Quatre Camins. Per tant, aquests dos trams segurament poden quedar una miqueta més en espera de la concreció de projectes d'altres administracions que poden afectar aquests dos trams. Però, per tant, la part central, des de la Riera Mariona fins al passeig Terraplè, sí que d'aquí al maig ho haurem fet. Per tant, s'haurà fet tot en aquest mandat, perquè van començar aquestes obres al juny del 2019 i estarem parlant pràcticament de més, no és 1 quilòmetre, però d'un bon conjunt de metres, no? Amb una dignificació molt important. És que a vostès aquesta antiga carretera els travessava el poble de banda a banda, vull dir que és una infraestructura molt important i ha estat històricament important, no? Vaja, quan anàvem amb els 600, amb el Seat 600, que anàvem al que fos, a Tarragona, a l'Ordal, el que sigui, era per on es passava d'una manera en plan processó. Potser això vostè no ho ha vist tant. Ara li faré una pregunta. Ara seré jo la que em convertiré en entrevistador. Ara que em fa aquest viatge al passat. Sí. Vostè té memòria d'haver passat pel pont de Carles III? El famós de les 15 arcades? A veure, jo vaig néixer l'any 60. Va caure el 71, per això podria tenir memòria. Jo crec que sí, molt conscient, perquè per allà veies el riu i em sembla que hi havia inclús una figura amb la cara del Generalíssimo, no? Possible, jo... Ara no li diré quan vaig néixer jo, però bueno, ja que ho dic, jo vaig néixer 10 dies abans que caigués el pont, per tant no tinc cap record i no sóc el causant de la caiguda del pont, però bé, li faig aquesta broma perquè m'ha connectat amb aquesta infraestructura, precisament amb aquest diumenge, que no sé si va tenir ocasió de veure, aquest diumenge vam posar una placa just a sota del pont, en el camí del riu, perquè tot just el 6 de la matinada del 5 al 6 de desembre, ara, del 2021, va fer 50 anys, perquè va ser el 71, de la caiguda del pont de Carles III. Va ser motiu d'una riada? Bé, la història el que diu és que aquí ja s'estaven donant moltes veus d'alarma perquè s'estaven acumulant i intensificant les extraccions d'àrids, que el que estaven fent és deixar a la llum el que eren els fonaments de fusta del pont, els forjats, no? Llavors, fixi's que la gran riuada del Baix Llobregat és del 62 i no va passar res, però al 71 sí que hi ha una primera riuada del 5 al 6 de desembre que provoca que caigui ja el que és el fonament d'un dels forats del pont, i després 24 dies més tard, a la nit de Cap d'Any, torna a haver, sembla, una riuada important del riu que provoca la caiguda de 2 més, i allò és el que inhabilita el pont i és el que provoca que el pont, primer diuen que el desmunten tot ell i numeren les peces per intentar construir. La realitat és que la manca de sensibilitat de l'època fan que mai més es va tornar a edificar aquell pont ni a restaurar, i per tant jo diria que la comarca i sobretot Molins de Rei vam perdre el que ara mateix podria ser un gran puntal
d'atractivitat i d'orgull nostre, no? Perquè quantes vegades amb gent de Molins ho hem pensat que maco seria ara tenir un pont modern al costat, com tenen altres llocs, que fos realment el pas dels vehicles i que tinguéssim el pont de Carles III per totes les mobilitats del segle XXI, vianants, com un punt de trobada, com un punt d'activitat o com un punt pel pas de les bicicletes i el transport públic. Seria un encant i tindríem un punt d'atractivitat. Això és pura melancolia perquè malauradament no ho podem tenir. Tenim molts altres atractius, aquest malauradament el vam perdre. Bé, no voldria acabar el programa sense parlar dels 40 anys de la ràdio de Molins de Rei. Una ràdio pionera a la comarca i, a més, una ràdio integradora de molta gent que ha passat per aquestes emissores municipals que han fet no només pobles, sinó que, a més, han sigut una escola meravellosa de ràdio i que amb persones com l'Armengol van donar-li una entitat, la que ara té, evidentment. Li van donar una feina, li van donar una identitat, li van donar una socialització, que ha actuat d'escola de periodistes, que actua com a eina integradora, que actua com a lloc social on no fa falta que ningú tingui aspiracions a convertir-se en un professional de la ràdio, sinó que té el seu espai per fer qualsevol programa i fer qualsevol aportació i col·labora amb més de 140 voluntaris. Per tant, és una de les ràdios locals que emeten aproximadament 18 hores de programació diàries de producció local. Vull dir, la veritat és que és un fenomen i en aquest sentit estem molt orgullosos i molt contents, no? I jo particularment, perquè, si em permet, el 2011, la primera vegada que vaig ser alcalde, amb l'altra crisi, no aquesta, l'altra, es tancaven algunes ràdios locals i la tentació era molt forta i nosaltres en aquell moment vam fer costat de manera intensiva a la ràdio, va ser la seva tradició i va ser el que s'havia treballat. Això és una història d'èxit que va començar tot just ahir feia 40 anys, a la nit del 13 de desembre, el dia de 13 de desembre del 1981, i el que hem fet ara és una exposició que ha donat el tret de sortida aquesta... No, perdó, ho hem fet amb un any d'endarreriment. Això va sortir el 80, va començar el 80. Clar, el 2020 era el seu aniversari. Va ser el 80, però tot just ho hem començat ara i hem volgut celebrar igualment el 40 aniversari, malgrat ja hagi fet 41 anys. I li deia que hem fet primer de tot una exposició recordant d'on venia, el que és, i fer també determinats revivals, que també són molt curiosos i la gent s'ha sentit, jo crec que molt bé, i vindran altres activitats al llarg de l'any també per recordar la importància de la ràdio Molins de Rei. La ràdio que no és només que faci companyia, és que forma part de la vida de cada dia de moltes persones que agafen el cotxe, que estan a casa, que poden fer moltes coses mentre escolten la ràdio. És la vida, i a més és també un lloc d'informació molt directe dintre de la població. Primer això, i després quantes vegades hem dit que desapareixeria? Perquè venia el següent invent, no? Sí, no, que va. Ja està, no? Ara els acompanyen els podcasts i coses d'aquestes, però la ràdio hi és. I difonen els seus programes també per les xarxes socials, però al final no ha desaparegut la ràdio, el que diu vostè, no? Sempre hi ha un moment per dir, sigui a casa, sigui cuinant, sigui a la dutxa, sigui al cotxe, o sigui senzillament perquè algú se'n vol anar a dormir i vol sentir la ràdio en aquell moment, no? I tant. Eina de proximitat, eina de molts bons professionals, i a Molins de Rei, cal dir-ho, també, és a dir, una ràdio que en aquest cas no ha deixat mai de produir, inclús en el pitjor moment de la pandèmia, que la majoria dels programes els va fer amb els treballadors confinats, però des de casa seva van poder continuar emetent producció local. Bé, i en aquests darrers minuts sí que voldria parlar de l'empresa municipal de jardineria. D'aquí vam parlar ja fa mesos, no? Ja fa temps que vostè ja ve parlant de la necessitat de fer i tal. Ara ja la tenim, com diríem, ja l'hem parit. Ha costat, també. Ha costat perquè l'administració costa tot, i algú diu, però sí, la determinació del govern era màxima i, com molt bé diu vostè, que fa molts mesos que en parlava, perquè hem anat irradiant tots els passos i tots els moments, i
I per tant està clar que al juliol del 2020 ja vam aprovar un pla de viabilitat en el que es fonamentava en els 2 primers serveis que volíem que assumís l'empresa municipal. Un, i molt important, era el de la jardineria municipal, i l'altre era amb un cost menor, però era el manteniment de les zones infantils i per extensió també el manteniment de les zones d'agilitat canina, digui-li pipicans, digui-li d'esbarjo animal. Juliol del 2020, al maig del 2021 s'incorpora el gerent de l'empresa, que és el primer contractat per l'empresa municipal, que és el que té com a objectiu preparar tot el terreny per assumir, quan es pogués, va ser l'1 de desembre, aquests serveis que els acabo de dir. Això es va produir l'1 de desembre. L'1 de desembre l'empresa municipal va subrogar els treballadors de l'antiga empresa que prestava aquest servei a l'Ajuntament de Molins de Rei, la ciutadania ho coneix, de l'empresa Moix, doncs que ara aquests treballadors han passat a dependre, a ser treballadors de l'empresa municipal. A hores d'ara encara es diu Molins Energia, però ja hem dit que al gener hem de canviar el nom, serà Molivers, que és una combinació entre Molins, entre Life també, però també l'univers divers de tots els serveis que volem que doni o que volem explorar si pot arribar a donar de forma eficient i mantenint sempre criteris de qualitat l'empresa municipal. En aquest sentit, del primer servei, en el qual hem dipositat molta confiança i molta energia per tal de millorar la seva qualitat, és evidentment el manteniment del servei de jardineria municipal. Això, la nova posada en marxa d'aquest servei mitjançant aquesta empresa i mitjançant la incorporació de nova maquinària, més enllà de millorar el servei, el que ens ha permès, entre altres coses, nova maquinària, en el que hem fet una maquinària 100% elèctrica de moment. És a dir, els 3 cotxes que vam presentar, la flota dels cotxes que tenen, tots són elèctrics, la majoria de maquinària que fan servir també ells són elèctrics, tot i que el dia de la presentació comentàvem que algun d'aquests aparells que sigui elèctric encara no és realment competitiu amb el que no ho és, per tant hem d'acabar mirant, és a dir, la típica segadora, ens parlaven, per exemple, que la bateria dura un quart d'hora, i per tant és poc temps pel que potser per un jardí de casa és adequat per fer un tractament de la via pública encara no és suficientment competitiu. Però la prova la tenim posada, l'objectiu el tenim marcat, millora de la qualitat del servei de jardineria i fer-ho de forma compromesa amb el canvi climàtic, tal com ens hem compromès des de l'Ajuntament de Molins de Rei. Per tant, incorporació a la flota tota ella elèctrica. I suposo que també molt implicats en tots aquests objectius de desenvolupament sostenible, no solament pels vehicles, sinó també pel tema dels boscos urbans, dels espais refugis climàtics, no? És que aquesta és la segona part, és a dir, és un servei que neix amb un personal que estic convençut que d'aquí 3 anys hauran de tenir més personal. Perquè, clar, si d'aquí 3 anys acabem tenint 2 parcs més urbans, a Molins de Rei on no hi eren, doncs clar, quan el municipi creix en equipaments i creix en espais com aquest, ha de créixer en servei també. I per tant, estic convençut que el servei de jardineria és un servei que haurà d'incrementar, evidentment, el seu personal d'aquí uns anys. Doncs molt bé, senyor alcalde, doncs hem arribat ja a la fi de les trucades, dels temes que hem parlat, i bé, estem ja a finals d'aquest any 2021. S'han de posar motius, ara s'acaba l'any. No, home, motius no, però a mi m'agradaria que aprofitant que és un programa en directe, que els seus amics i amigues ciutadans de Molins de Rei, bé, doncs suposo que també li agradaria a vostè adreçar-se amb ells en aquestes fetges tan memorables. No diré que és un honor i no ho diré. No, home, a tothom, a vostès, primer vostès també, per tota la feina que fan allà tot l'any. És evident que venen moments de major reclusió, de família, també una mica de descans, que entre tots ho necessitem i per tant jo crec que gaudir que tothom ho pugui festejar en família, evidentment, que siguin moments també de recuperar forces i de recuperar i carregar l'ànima també, i home, només queda dir també que siguin unes festes que es continuïn celebrant, perquè en tenim ganes, moltes famílies l'any passat no es van reunir, no ho oblidem,
i per tant aquest any estàvem fent i estan fent els preparatius per reunir-se, ho haurem de fer amb la màxima responsabilitat i seny també, no? Però esperem que si fem bé les coses com a mínim no tinguem cap limitació perquè les famílies es reuneixin aquest Nadal i per tant puguem recuperar abraçades i sobre taules que l'any passat no vam fer. Per tant, que entre tots ho puguem viure i cadascú visqui a casa seva i ho puguem viure tots plegats. Senyor alcalde, li retorno aquesta atenció que ha tingut amb nosaltres, que tinguin també una família, que ho gaudeixi, aprofiti aquests pocs dies festius no n'hi ha gaires, que tothom ja, quan ha vist el calendari del 2021, ja van dir això no ho tenim gaire bé, però que vagi tot molt bé i que ho gaudeixin com es mereix. Els Nadals. Moltíssimes gràcies. I a vostès, doncs, moltíssimes gràcies per haver estat en aquest programa avui en directe. Ja saben que hi haurà remissions al llarg de la setmana i també poden trobar aquest programa i els altres que també hem fet al llarg de l'any a ETV a la carta, a través d'internet. Senyors i senyores de Molins, que tinguin unes bones festes de Nadal, una bona entrada d'any. Recordin que Molins de Rei dona moltes oportunitats per fer que aquestes festes es celebrin com Déu mana. Tenen vostès fires, tenen vostè un comerç magnífic i tenen llocs per passejar i per conviure al carrer, que això és molt important. Encara que faci fresca, a Molins de Rei la veritat és que això es valora i, de fet, vostès són els primers que això ho saben. Senyor alcalde, moltíssimes gràcies. Ens tornem a veure el mes de gener. I tant. El 2022. I a veure si quan ens tornem a veure ja podem definir com serà la Fira Candelera, que a mi ha fet pensar. Ai. Doncs sí, esperant la fira, com sempre. Moltíssimes gràcies i molt bona nit. Que descansin. A reveure.